Había la finestra. Aquí ja hem entrat igualment. Camino de la Salifía va a Rellaboré. Cava de la Falanera. Pla de la Peña. Però és un alberg, Casa la Bastida. Sí. Del Cengo y Engo Lido. Del Zengo i els ídols, Del Zengo i els ídols. Pla de Corrals. Pla de Corrals. Pla de Corrals. Embala-te, que va aigua, embala. Ha de tenir un barranc o un riu. Que no vinga algú d'enfront. Tira-li, tira-li. Ja. Jo tenia clar que anava a caure per l'aigua damunt. Això va tenir que anar-te el dolor. Pues anem a tornar a la muntanya, no? Toma, dale. Hòstia, encara sí que no me res. No us tirat a freda i a fredo no em freda, Yo no puedo que per lo menos Què ha tornat a passar? Ha tornat a passar ahí baix. Lo digo que estaría en plan de pan y ahora duré ya dentro. Bueno, no. Muy bien, va. Crec que només pensava, me caguen d'ell, hauré tirat 7 o 8 euros. Hostia, la típica barrera. es el que vehículos actualizados, como otros. No, no sé que hay guardia civil. No, pero por eso sí, sí. Ahora borrando. Hostia, este es el bo que te van. No, para todo el bot, para que no te busqueu. Túcali. Toma. Este feia l'aigua rojo, Era cremós! Era cremós, sí, Estava en la regla barranc. Sopla, està grabó. L'ha notat? Home, però jo vaig instal·lant i bé. Sí, estos son preciosos. Y estem al costat de casa. Javi, yo te recomiendo que no vayas del coche todo el día, No, per què? Si ves com va, de net. Va traure el mar. Crec que va posar la regla. Està xulo. N'ha pogut prou, Crec que hubiera pogut anar a fer barranquil este matí. Han anat a fer iteumisme. Ahí estamos. Buah. Este vídeo és de 5 minuts, us el recomanaré i el penjaré al Facebook, al meu canal de YouTube. És del canal i tot, estava posant. No sé, però estava a punt, Jo tinc 2 comptes de YouTube i els dos lligats al mateix correu. Ahí estamos. Que fue un altre. Aquest no sé si ho crudes o m'has perdit. Que fue un altre. Venga, Javi. Tira-li, que jo no te fanguet, però bueno, bé. Sí que el té fanguet, el que passa que és blanquinós el fanguet. Tira-li, que porque quedem atrapats allí. Túcali. Això ho pagué jo. Túcali, xagona ahí. Ja no va? Dóna més. Va, que hi ha molta tallonada. Hòstia, que fondo, xaval. Sí, hi ha molta tallonada. Fes-lo un altre vegada marxa rere. Tira-li, si és que no podia cotxe, tenien que anar al pallet. L'última que vaig entrar a un barranc aixina per cruzar-lo fort, van despenjar hasta les bateries del cotxe. Va perdre la bateria, m'ho va caure del puesto. Va haver electrocutat. Però després el cotxe va anar clavat dos para abajo. Seguia en marxa, va pundir un relé tot. I de la seva que li pegarem. Da fe. Da fe. Ja te cremos, que és cremós. No, tío. Que era cremós. Ahí, se la rat. Paralelo al barranc. Bueno, bé. Ja 4 minuts i 40 segons.